L'enginyeria biomèdica és molt àmplia. Abarca absolutament tots els conceptes d'utilitzar la tecnologia en l'àmbit biomèdic. I això vol dir absolutament tot el que estem fent en aquests moments. La feina que fem en el grau d'enginyeria biomèdica de la nostra universitat està molt enfocada a entendre que la biomedicina cada cop més està basada en dades, cada cop més. I per tant, treballem des de la generació d'aquestes dades fins a la presa de decisions finals per part del metge o per part de la persona que estigui a prop del metge. La informació que s'obté d'aquest tipus de processament de dades o de tractaments de senyals serveix bàsicament per poder dissenyar sistemes que ajudin a diagnosticar malalties o problemes a nivell de les persones, dels pacients. Els estudiants que escollin el grau d'enginyeria biomèdica adquiriran coneixements que són molt amplis. Van des d'un extrem tecnològic a un extrem molt biomèdic. En l'extrem tecnològic seran capaços d'entendre de quina manera els dispositius electrònics són capaços de generar grans quantitats d'informació. A mig hauran de treballar amb de quina manera han d'utilitzar, han de manegar, han d'amagatzemar totes aquestes dades. També analitzaran estadísticament aquestes dades. Com podem comprendre, estem parlant d'una immensa quantitat de dada que pot generar una gran quantitat d'informació. I finalment aquesta informació ha de passar a ser coneixement. Això és el més complex, perquè la presa de decisions necessita d'algoritmes molt complexes que utilitzen la intel·ligència artificial i altres mètodes que siguin capaços de transportar aquesta informació que està amagada dintre les dades a un coneixement que sigui útil a la persona que l'ha d'utilitzar finalment. El diàleg entre enginyeria o el camp de l'enginyeria i la medicina és molt important i és per això cabdal la figura d'un enginyer biomèdic que té coneixements tant de l'àmbit bio, de l'àmbit mèdic, com de l'àmbit d'enginyeria. I és cabdal perquè són llenguatges diferents, que en el fons perseguim el mateix objectiu, que és intentar detectar una malaltia de forma precoç o poder mirar quin és el millor diagnòstic a partir de quina és la tecnologia més adequada per cada cas, però és important que hi hagi aquest diàleg de forma fluida. Llavors, una persona que tingui un peu a cada banda és fonamental. Mira, a nivell de recerca, el nostre grup de tractament de dades i senyals, treballem molt amb senyals biomèdics, sobretot tenim una àrea molt interessant que és per treballar sobre el cervell. I al cervell treballem tant des de mesures directes de l'activitat cerebral, com són els electroencefalogrames o les ressonances magnètiques, com també treballem amb mesures indirectes. I aquestes, per exemple, poden ser la veu, per ajudar a diagnosticar problemes cognitius o demències, o les dades manuscrites, la manera en què escrivim, que això també té un impacte molt interessant i porta molta informació a nivell cognitiu o a nivell també de desenvolupament del cervell. Després d'aquest grau, que són aquests 4 anys, hi ha 2 anys més d'un màster en enginyeria industrial, que en aquests moments estem preparant, junt amb l'Escola Universitària Sant Esteve de Sarrià, que acabaria dotant l'estudiant, si és el seu desig, si és el seu perfil, del nivell del que abans anomenaríem un enginyer superior, i que ara seria un graduat més màster.